Segona qüestió, jo li vull dir una cosa. Si el senyor Anglada no ve a treballar un dia, pot ser que hagi tingut un accident, jo vaig tenir un accident fa poc, o pot ser que estigui malalt. Si el senyor Tibó no ve, pot ser que hagi tingut un accident, que estigui malalt o que no sé què. Jo quan Mohamed... Salvador... Jo dic plenament conscient, per l'experiència que tinc de detencions al Raval, de l'11M, de l'11 de setembre, tot. Jo quan un senyor com Mohamed, mediador cultural, que per mi l'únic mediador cultural vàlid és la policia en aquests casos, diu que no ve a treballar, jo ahir li vaig dir, Fuentes, deixi'm dir una cosa al final del programa. Ell em va dir, vindrà Mohamed Shaib demà. I jo vaig dir, si la policia no té res a dir-hi. Jo només dic una cosa. Consultem el metge i consultem a la policia. I potser la informació que no traiem del pediatre la traurem del mosso d'esquadra. No, però és que és així. És que és així. Això ho fas una mica per fer una mica de broma, no? Jo, a veure, tota la broma que tu vulguis, però pensi una cosa. Jo només dic una cosa que tothom entendrà perfectament, perquè tampoc és tan difícil d'entendre, no? Si jo vinc aquí sistemàticament cada dia, et foto la mà a la cartera i et prenc 15 euros, ara tu imagina't que un dia jo vinc, a tu et falten 15 euros, i normal serà dir, ostres, m'has fotut 15 euros. Ara tu imagina't que aquest dia jo no t'he fotut els 15 euros. La feina serà meva a demostrar que jo no t'he fotut els 15 euros. No pas teva, tu no seràs ni un racista, ni un fill de puta, ni un miserable, ni una rata, ni un cabron, ni res. No, ho dic en horari infantil perquè la gent ho sàpiga. És a dir, hi ha prou de sentir-nos culpables. Quan aquí sempre que hi ha un atemptat, sempre que hi ha un problema, sempre que hi ha una detenció, resulta que hi ha un problema islamista de fons, el dia que no ve Mohamed Shaib a treballar, no facin... Com diu la cançó de Paul Simon, And Here's to You, Missy Robinson. No facin cas, el nostre productor Igor Jongueras ha parlat... No, i que truqui, no, perdoni, i ja com vostè ho fa, perdoni perquè jo no sóc el director, ni el moderador, ni el coordinador del programa, que truqui la gent i que digui, a qui hem de trucar per saber què li passa a Mohamed Shaib? Hem de trucar al pediatre o hem de trucar als Mossos d'Esquadra? Vostè què faria si estés a casa? No, perquè vostè està a casa, no? Vostè està a casa tranquil. No, perquè és que això passa. No, és que jo em vull posar dret per explicar-ho. No, perquè vostè està a casa tranquil. I tothom té dret a estar a casa tranquil. No, tothom té dret a estar a casa tranquil. Tothom té dret a estar a casa tranquil. I llavors diu, bueno, però ara jo estic a casa tranquil. No, fantàstic, estic a casa tranquil, és la tarda. Està l'Anglada, està el Tibó fantàstic, amb la bufanda vermella, com sempre. Què li anem a fotre? Doncs està amb la bufanda vermella, doncs miri, jo estic amb la feina negra. No, però deixa'm acabar. I resulta que diuen, Mohamed Shaib no ha vingut. És que té conya la cosa. I el tio està allà amb el mòbil, no? Diu, ara què truco? Al Catalunya Opina per opinar? Truco als Mossos d'Esquadra per saber per què no ha vingut? O truco a les ambulàncies per saber que ha tingut un problema? Truquin als Mossos d'Esquadra, s'estalviaran les altres dues trucades, creguin-me. Amics i amigues, això que ha fet el senyor Sostres és perquè properament estrenarà en un teatre de Barcelona els monòlegs del senyor Sostres i que des d'aquí nosaltres promocionem aquesta tarda. Mohamed, que milloris, també desitjo una millora per un amic meu que també està malaltó. Pensa una cosa, els Mohameds, quan milloren, exploten. Bé, l'estimadíssima, que la trobo molt a faltar, l'estimadíssima Lídia Falcón, que fa molt temps i que està als Estats Units. La Lídia Falcón, que està a favor de la invasió dels tancs de Txecoslovàquia. Estava a favor. És una mala bèstia, la senyora Falcón. No, perquè, no, la senyora Falcón, no, és que jo aquí un dia vaig venir i fem broma, perquè aquest programa, és veritat que hi ha un punt de broma, el senyor Tibó ho sap, ara ho explicarà si li ve de gust, perquè igual no li ve de gust explicar-ho i per tant no ho explicarà, però si li vingués de gust, igual ho explica. Però la senyora Falcón, un dia sortint d'aquí, que jo li vaig dir, vostè és una comunista, una mala bèstia i tal, i diu, no t'equivoques, Sostres, en espanyol, no, pobreta, perquè és espanyola. I diu, no t'equivoques, Sostres, no t'equivoques, perquè jo estava a favor de la invasió russa de Txecoslovàquia, perquè ella creia que la primavera de Praga era un revisionisme liberal. S'ha de ser mala bèstia, s'ha de ser mala bèstia. Com veuen vostès, el senyor Salvador Sostres aquesta quaresma es dedica a criticar la gent que no hi ha a la taula, perquè clar, quan hi ha algú a la taula... Si vostè porta la senyora Falcón, el que passa és que no vol venir perquè té por de la llibertat, perquè els comunistes... La senyora Falcón fa el que vostè, que ella no vol seure a la taula amb vostè i vostè no vol seure amb altra gent a la taula. Jo vull seure amb tothom, menys amb persones. Senyor Tiu, alguna cosa? Algú vol fer també algun missatge? Sí, no, faci una prèvia. No en tinc cap de prèvia, l'únic que podríem comentar, doncs, aquesta portada
sorpresiva que el senyor Josep Anglada es presenta pel Parlament en 10 punts que, bueno, són No els llegirà, Pero un diu, mezquitas, ninguna subvención de dinero público ni cesión de terrenos municipales para su construcción. No aceptaremos ninguna cultura que fomente la discriminación de la mujer. Nuestros hijos primero, el punto 7. Becas de comedor, transporte y material escolar para nuestros hijos. Debe de acabarse el trato de preferencia para los inmigrantes. Parlem d'això. Per cert, no em negarà que aquí vostè no té la mateixa cara que aquí. Bueno, home, a mi, mira, l'altre dia... Anglada, t'has tret uns anys aquí, Has fet un lifting. Jo m'imagino que avui està molt de moda això. Però el Timo no ha parlat, jo vull defensar el Timo. El Timo no ha obert la boca. Salvador. No, és que és molt gros, això. Perquè al final el Timo se li diu que interromp. Se li diu que és un bèstia. Se li diu que no respecta ningú. I se li diu coses espantoses. I no ha obert la boca. Bueno, parlava d'això, m'ha donat peu. No ha obert, no parlava de res, perquè no ha parlat. Timo, parla. A veure, un moment, Salvador. Nosaltres hem començat la precampanya de les eleccions autonòmiques i aquest cap de setmana, el dissabte, concretament vaig estar a Sant Boi. A Sant Boi! Al Baix Llobregat. A Sant Boi! Vaig repartir personalment al mercat de Sant Boi almenys 1.000 targetons I quines són les properes ciutats, senyor Anglada, que visitarà? La propera serà Cornellà. Cornellà. Home, va veure tots els quinquis del Baix Llobregat. Quina més, senyor Anglada? El Zaragoza, el Montilla, tot això. Senyor Anglada, quina més, quina ciutat més? Viladecans, el Prat, tot quan quinqui. I llavors anirem cap a Hospitalet, Badalona, perquè realment el nostre missatge és un missatge que és molt ben rebut amb la gent. I així ho vaig poder comprar dissabte. Escolta, tinc una preocupació perquè el Salvador ho ha dit. Escolta, avui ha sortit una notícia. I si posem el cas, el Salvador té raó i en Mohamed realment no ha vingut aquí? No, perdona. No, és que podria ser. Una notícia. Més de 20 detinguts magrebins amb una operació policial dirigida al jutjat. I sí que hi ha el Mohamed Sharif. No, és que té raó. No, és que escolta casualitat. Ell no ve, està mal, i ha detingut a 20 magrebins. Clar. A 20 magrebins. Bé, sembla un programa d'humor, però no és. No, Fuentes, és que no és un programa d'humor, és que té raó el senyor Anglada. Salvador, és a dir, no pot ser tanta casualitat, tanto va el cántaro a la fuente... que se llama Carlos Fuentes. Va, comencem de veritat ara, comencem, com sempre, la seva participació en directe des d'aquí. De veritat, una abraçada a Mohamed Sharif, tot és una mica de broma, i amb ell no l'agrada que està... No abraci protagonistes, perquè exploten. És a dir, el Zapatero va dir, és el abrazo de las civilizaciones. Miri, Zapatero, ja se'n pot de prendre pel cul. Sap per què? Sí! Salvador! Jo li puc... A veure, bueno, ja se'n pot anar a fer-ho pel... Salvador! Tontarrón, el agujero tontarrón, saps? Allò, pam, dius, no passa res, d'acord, no passa res, però és pel cul. Bé, no passa res. En tot cas, jo només dic una cosa, és el xoc de civilitzacions, no és l'abraçada de la civilització, és el xoc de civilitzacions. Perquè pensi una cosa, aquí ningú, per exemple, en aquest conflicte Israel-Palestina, per exemple, ningú de la banda dels israelians ha dit mai els àrabs al mar. Ningú ho ha dit mai. I en canvi, l'únic missatge que s'ha llançat des del món àrab és els jueus al mar. És a dir, aquí hi ha una qüestió molt de fons, que és que els que respecten el dret a la vida, el dret a la llibertat i el dret a la democràcia sempre són del mateix bàndol. I els que defensen la part contrària sempre són de l'altre bàndol. No ens equivoquem. No som tots iguals. No som tots entrem ja a iguals. debat, sisplau, entrem en directe. Bueno, estem en directe, és del començament, però recordin que podem participar. Ara que estàvem molt diferit. No, és que clar. Que era Eurovisió. No, que vos està cantant molt. Fuentes, digue-m'ho perquè hagués cantat alguna cosa. No, tinc la sensació que comença el programa ara, en aquest moment. Senyor